hem de buscar una solució. En aquest jardí interior, ubicat al número 11 del carrer Sant Pau de Vic, és on habitualment es troben en Joan, la Cristina, la Maria i la Missus. És la part posterior de la botigueta, la seu de l'associació Aixes, una entitat que treballa per la sostenibilitat humana, ecològica i social i que des de fa una setmana també gestiona l'Associació de Familiars i Malalts d'Alzheimer d'Osona, una simbiosi que pel president d'Aixes s'ha produït de forma natural i que respon a la voluntat dels membres de l'AFMADO de ser substituïts en els seus càrrecs per així poder donar viabilitat a l'associació. Vam conèixer, perquè ens ho van venir a dir, que AFMADO, aquesta associació de familiars de malalts d'Alzheimer, doncs no tenia personal i no podia desenvolupar les seves activitats i els sabia molt greu, però no tenia. Clar, nosaltres vam dir, home, si nosaltres tenim una estructura, no deixem caure això que és tan necessari per la gent que es troba en aquesta situació. Coincidint amb el 21 de setembre, Dia Mundial de l'Alzheimer, membres de l'entitat van aprofitar per demanar que es destini més finançament públic a la investigació d'una malaltia que a Catalunya ja afecta una de cada 10 persones majors de 65 anys. Un bon dia també per visibilitzar la tasca de l'entitat. Fem això, tenim casals, tenim espais per recuperar, o sigui, per fer memòria, per dir-ho d'una manera, per intentar no perdre-la, sinó recuperar-la, no perdre-la. Fem diferents activitats i de casals en tenim, doncs, si no en tenim, en participem, en tenim dos i participem en tres. La pedra angular de l'associació Aixes, però, és el projecte Respir. En aquest espai és el que les persones cuidadores, la majoria són dones, elles poden fer el que els hi vingui de gust, com anar-se'n a la peluqueria, anar a prendre el cafè amb les seves amigues. L'objectiu és que elles es puguin cuidar, perquè és molt important que la persona cuidadora tingui el seu espai i pugui estar ella mateixa tranquil·la per poder cuidar el malalt. En són usuaris la Maria i el seu marit, en Jaume, de 93 anys, diagnosticat d'Alzheimer des de fa anys. I estic molt contenta de l'associació Respir, perquè fa uns 4 anys que hi va el Jaume. Li va costar perquè deia que estava molt bé a casa, que no volia anar enlloc, però hi va de gust, sí, sí. També hi participa la Missus. La seva mare, de 90 anys, també té Alzheimer. Va arribar a l'AFMADO i ara, de rebot, també a Aixes, amb l'objectiu de trobar-hi un esguard de complicitat. Hi ha uns grups de suport que, en el meu cas, van estar molt bé, perquè allà tothom més o menys parla el mateix llenguatge, ens entenem, sabem de què parlem. Quan diem una persona familiar té Alzheimer, saps de què va. I llavors doncs, hi ha una complicitat, no? Llavors és un grup de suport, no és ben bé d'ajuda mutu, perquè hi ha una persona, una psicòloga, que ens orienta i ens ajuda i ens dona també bons consells. L'associació Aixes atén prop de 200 persones de la capital osonenca, compta amb 3 professionals i una trentena de voluntaris. Yeah.